En aquest tutorial veurem com utilitzar els operadors de cerca per a filtrar els resultats de les cerques en Gmail. Quan introduïm un terme en la barra de cerca de Gmail, als resultats apareixen tots els missatges que contenen la paraula en qualsevol part del correu. Això pot fer que, de vegades, el nombre de missatges sigui massa gran per a trobar aquell que necessitem. Per tal d'aplicar un filtre més específic, podem desplegar les opcions de cerca o escriure els operadors en la barra. Si recordem qui ens va enviar el missatge, podem introduir l'adreça en el primer camp del formulari o escriure en la barra de cerca l'operador from seguit de 2 punts i adreça. En cas que busquem missatges de dues adreces diferents, podem afegir els operadors or i from i a continuació una altra adreça. Els resultats mostraran els missatges que hem rebut de qualsevol de les dues. Després de fer qualsevol cerca, veurem una sèrie d'opcions just davall de la barra per a continuar filtrant els resultats. Aquests botons canviaran en funció dels paràmetres de cerca que apliquem. Si marquem que filtre els missatges amb un fitxer adjunt, apareixeran les opcions per a filtrar per tipus de fitxer. Quan premem el botó de vídeo, per exemple, només veurem els correus que continguen un vídeo. Si despleguem les opcions de cerca des de la barra, comprovarem que Gmail ha aplicat l'operador de cerca #attachment o #drive per a seleccionar els missatges que tinguen algun fitxer adjunt o un enllaç de Google Drive. També ha aplicat #video per a especificar el tipus de fitxer. Tenim la possibilitat d'utilitzar els operadors teclejant-los directament en la barra de cerca. Podem escriure filename, 2 punts i el nom o l'extensió del fitxer que busquem per tal de fer una cerca més específica. També podem fer servir el signe menys per a excloure paraules de la cerca. De vegades no tenim clar si hem esborrat un missatge o si ens va arribar al correu brossa. Per a aquest cas, podem aplicar l'operador in anywhere. Això farà que els missatges de la paperera i del correu brossa s'incloguen en els resultats de la cerca. Obtindrem el mateix resultat si seleccionem l'opció de correu, correu brossa i paperera al desplegable de les opcions de cerca. Des d'ací també podem establir un interval de dates per als missatges filtrats. Si marquem l'opció d'un dia i seleccionem el 10 de maig, per exemple, els resultats mostraran els correus que vam rebre els dies 9, 10 i 11 de maig. A la barra de dalt veurem que els operadors utilitzats per a establir l'interval són after i before. Una altra opció seria fer ús de olda-than i newer-than. Amb el primer seleccionem els missatges que van arribar després del període de temps que establim amb una xifra i les lletres D, M o Y. D per als dies, M per als mesos i Y per als anys. Si escrivim olda-than 3M, en la barra de cerca s'exclouran dels resultats els missatges que ens han arribat en els últims 3 mesos. D'altra banda, si fem servir newer-than UD, els resultats mostraran només els que hem rebut des d'ahir. Tenim la possibilitat de combinar tants operadors de cerca com necessitem. Podem, per exemple, utilitzar l'operador to per a seleccionar els missatges que s'han enviat a una adreça i alhora aplicar subject perquè només apareguen aquells que continguen una paraula concreta en l'assumpte. Per últim, si recordeu una frase específica del missatge, la podeu escriure entre cometes. D'aquesta manera, evitareu que apareguen als resultats correus que contenen alguna de les paraules, però no la frase exacta.